Quan parlam d'AENA parlam de servei públic i sense cap tipus de dubte la privatització d'aquest servei públic té efectes negatius en el conjunt de l'estat, però molt especialment a l'economia i el benestar dels ciutadans de les Illes Balears. El cert és que la raó de la privatització no pot ser, no és l'eficàcia. Ara que hi ha tants de beneficis, ja veiem on van aquests beneficis. Ara ja no van a una funció pública, un destí públic, sinó que van a mans privades. Tot amb l'engany d'un dèficit producte d'inversions extraordinàries que en cap cas es pot dir que fossin assumibles. I el govern espanyol i el Partit Popular han estat els inspiradors, els promotors d'aquesta gran estafa. Alguns, després de liberalitzar l'electricitat o privatitzar Ibèria, encara pensen que el mercat ho pot arreglar tot i que el mercat posa ordre. El mercat no sempre posa ordre, sinó que genera, de vegades, com és aquest cas, més exclusió social i més butxaques plenes. Quines conseqüències negatives tindrà? Tindrà efectes també negatius sobre l'economia de les illes, sobre els usuaris, com ha dit Facua, com ha posat de manifest Facua. Tindrà efectes negatius en la pèrdua de llocs de feina i de contractació d'empreses locals per part del cens aeroportuari. Agreujarà encara més la mala gestió del transport aeri i de la connectivitat, amb uns recursos que, com d'abans posava d'exemple, es podrien reinvertir en mires a resoldre el nostre gran problema com a realitat plurinsular, que és la connectivitat. I sobretot hipoteca el que deia a l'inici de la intervenció, un model aeroportuari de cogestió defensat i reivindicat en aquest Parlament fins a l'arribada del senyor Bauzá. Tant era l'acord i la unanimitat que els grups van acordar incloure la cogestió de la reforma de l'Estatut del 2007, fins que aquest s'ha incomplert de forma reiterada per part del govern anterior. El nostre grup voldria que es convertís de nou en un costum o una realitat respectar l'Estatut, respectar el Parlament i respectar la voluntat de participar en aquest model de cogestió en el qual tots havíem apostat. Moltes gràcies. Moltes gràcies.